Hola, bona tarda a tothom. Us cantem un cop la tornada, a veure si la podeu cantar amb nosaltres, vale? Anem directes a la tornada, va bé? Vagi. Manela, Manela, no vull currar per vostè, però la pela és la pela i alguna cosa hem de fer. Un altre cop, tots, vinga! Manela, Manela, no vull currar per vostè, però la pela és la pela i alguna cosa hem de fer. Quan es va acabar l'escola, van tancar darrere meu aquella porta enorme i van dir-me vés amb Déu. I amb les mans a les butxaques vaig enfilar cap al poble, vaig trobar la meva cambra amb llençols cobrint els mobles. Vaig anar a ca la Manela, li vaig dir sóc un jove eficient, xapurrejo tres idiomes i sé guanyar-me els clients. Manela, Manela, no vull currar per vostè, però la pela és la pela i alguna cosa hem de fer. Se'n va a la peluqueria, no crec que vingui a tocar els ous. Si s'entreté amb alguna amiga, però ai de mi que m'ha trobat fumant porros amb el lloro del lavabo, amb el gat que hi ha a la cuina, amb el gos i el papa. Aquell marit que tenies va deixar la pell tornant per l'autopista fa 3 anys la nit de Reis. Però has anat per feina i el poble tothom ho sap que et veus amunt de Figueres, regidor del PDeCAT. Vau celebrar una gran festa, tothom menys jo hi estava convidat, però els petardos es sentien des del poble del costat.
llarg és un...